Arauet i la Pobilleta 2010 de Palafolls. El que sí que demanaria és, per exemple, els representants petits del 2009, en aquest cas de Palafolls, que situïn al centre de l'escenari perquè seran ells els encarregats de fer l'intercanvi, que la Xènia ens dirà qui és la Pobilleta de Palafolls 2010. Tu mateixa. Júlia Soler Pla. La Júlia pot pujar les escales de l'escenari del Teatre de Palafolls perquè la Xènia serà l'encarregada de posar-li la banda de la Pobilleta 2010 de Palafolls. Un fort aplaudiment. L'Arauet de Palafolls 2010 és 1, 2, 3. Marc Grèvol Roca. I ara mateix puja. Marc, un fort aplaudiment, clar que sí. Aquestes escales que es situen dalt de l'escenari. L'Albert et posa la faixa, jo crec... Diu 2009 a la faixa? Diu 2009. I ara ens ho aclariran. Val, com que necessitarem saber els títols. Clar, jo tinc un problema. A mi m'han entregat un paper i aquí posa Pobilleta Arauet. No sé qui és l'hereu, no sé qui és la Pobilla. Jo no ho sé. Algun dels músics ho sap? Músics? Els títols, mira. Lluís Vallicrosa, un aplaudiment. Clar que sí. Entrega el seu pergamí. De moment, guardeu el pergamí, sisplau. Tenim un altre nom, l'Elisabet. Guarda el pergamí, Elisabet. Molta sort. 2 pergamins queden per l'Adam i per en Josep. Molta sort. Lluís, quin gran paper t'ha tocat interpretar avui aquí, eh? Vols ser hereu? Si vull ser hereu, no, ja és una mica tard per això. Ja és una mica tard, és veritat, gràcies. Adéu. Havia vingut una mica més lentament, perquè altres anys venia en vehicle, però ara amb la crisi he tingut que venir caminant. Gràcies, merci. Gràcies, Lluís. Ho ha de saber. Llavors, mà esquerra aguantem el pergamí, mà dreta encara no. Agafem la cinta i l'estirem. Quan s'estiri la cinta, el pergamí de roba s'obrirà i sortirà el títol d'hereu, pobilla, dama, en aquest cas, fadrí. 3, 2, 1, ja! Vinga! L'Elisabet és la pobilla, la dama és l'hereu, el fadrí és en Josep i la Marian, la dama de Palafolls 2010. L'Elisabet Tortosa, pobilla de Palafolls 2010, Adam Lloberes, hereu de Palafolls 2010, Josep Ribas el fadrí, Marian Delgado, la dama de Palafolls 2010, tots 4 nous representants del municipi de Palafolls. Les bandes, les faixes, les felicitacions, els rams... Passa cap al centre, sisplau. Un aplaudiment per la nova pobilla de Palafolls 2010. Acabem de posar faixes i l'Elisabet, en aquest cas, Elisabet, t'has d'estrenar. Centre de l'escenari, el teu micro, tu mateixa. Elisabet Tortosa, nova pobilla de Palafolls 2010. Bueno, només volia agrair a tota la gent que m'ha votat per ser la pobilla 2010 de Palafolls i que estic molt contenta i molt nerviosa. I no sé què més dir. Gràcies. Gràcies, Elisabet. Estic molt content d'haver estat escollit hereu de Palafolls. Gràcies a tothom que m'ha votat i bueno, pues res. Espero que vagi molt bé aquest any i ja us aniré coneixent a tots i totes. No sé, i res més. I passo el torn de paraula al fadrí. Gràcies a l'Elisabet, a l'Adam, a totes les expobilles, a l'exhereu i les expobilletes i dames. Bueno, que això, que moltes gràcies i espero que ens ho passem tots molt bé. Gràcies a tothom, de veritat, que feu que tot això sigui possible i...